Japó es trasllada. Un bonsai a la teva vida! Doncs estem a l'Espai Bonsai de Lleida, un espai meravellós per cuidar del teu bonsai i més coses que ens explicarà el Gerard, que ara veurem. Doncs com podeu veure, en res, un petit jardí zen, superbonic, es respira absoluta calma. Entrem al Japó de Lleida. Farà 2 anys de la inauguració d'aquest projecte, Molt bé. que es va fer amb 2 finalitats principals. Una, dinamitzar l'arborato, i l'altra, donar a conèixer el que és la cultura del bonsai. Què fem aquí? A part d'haver una exposició itinerant, hi ha un fons d'uns 50 arbres que va canviant en funció de l'època de l'any. Aquesta exposició, quin nom té en japonès? Això és un tokonoma. Tokonoma. Doncs és preciós. 3 elements. Sí. Arbre principal, element d'acompanyament, un kakemon. Ah. Hi ha, per exemple, aquest és un kakejiku, que són els més petitets, en tenim de més grans. Mira. Aquest és un kakemono, que és el de la floració. Ah. Això és una aquarel·la feta a mà antiga. I és molt car cuidar un bonsai, perquè sempre es diu aquesta... Està mitificat. No res més que això. Tindré els coneixements Aigua adequats. i una mica de pita, i tindré els mínims coneixements. Exacte, però I bueno. una bona ubicació. I com diria el proverbi japonès, a cada fulla hi ha una vida.